Mateix dia, mateix lloc i mateixa peça inicial. Fa tot just 100 anys, l'orquestra Pau Casals oferia el seu primer concert i, precisament, també ho feia enmig d'una pandèmia. Ara és l'orquestra Càmera Musicae, amb el director Salvador Mas al capdavant, la que ret homenatge a l'inici d'aquesta aventura que Casals va crear i finançar. Per aquí van passar noms importantíssims com Richard Strauss, Stokowski, Stravinsky, Falla, els millors compositors, solistes, directors també, gràcies a que hi havia una orquestra sinfònica d'un nivell extraordinari. Un projecte que també reivindicava la música com a vehicle d'emancipació social i que va quedar estroncat per l'esclat de la Guerra Civil. De fet, només se'n conserven aquestes imatges. Ara aquest concert fa un recorregut per alguns dels compositors predilectes d'aquella orquestra, Bach, Mozart i Schumann. I amb aquest últim compositor, el jove músic Pau Codina assumeix la tasca d'homenatjar la faceta de violoncel·lista de Casals. És una obra que tots tenim sempre, com l'estudies ja de, quan estàs això d'estudiant, i és una música que la vius i que la portes a dintre d'alguna manera sempre. Una peça assajadíssima en solitari, però que fins ara no havia tocat amb orquestra. El resultat ha estat un palau eufòric. El centenari de l'orquestra Pau Casals havia d'omplir d'actes tot l'any i, malgrat haver quedat aturat per la pandèmia, ara pot reprendre's amb concerts com aquest, xerrades i una exposició conjunta entre el Museu Pau Casals del Vendrell i el Museu de la Música. Maria Sancho, TV3, Barcelona.